Quan t'ho preguntin... Quan t'ho preguntin... Fricandó matiner, amb badollador. La nena, que ha nascut ja o no? No, d'aquí uns dies. Esperem que, en teoria, està previst pel 24, entre Sant Jordi i Sant Marc. Algun regalet que et faria gràcia que et féssim arribar? No em diguis la independència. Qualsevol cosa que feu de bon cor, diguem-ne. Dia que vagi a casa teva, que recorda que m'has de convidar a casa teva. Hi ha un convit pendent aquí, eh? Això és cert. Ja tindràs ocasió de conèixer la nena. Si portaré uns paus o alguna cosa. Ah, mira això. Qüestions pràctiques. No? Està bé. El carnet del Barça. La fas soci del Barça? Si la fas soci del Barça... Ja m'està bé, ja. Quedem així. Si no ve el carnet del Barça, ho explicaré a la propera entrevista. No, te l'esperaré del Barça. D'acord. Molt bé, no? Home, farem la filla del Junqueras, la farem del Barça. Que tira l'aia, no? Collonot, començava per ella. Va, doncs, tres amics que tenim funció de servei, que a vegades hem d'actuar com a altaveu del poble. Doncs, escolta, encertadament o no, vaig creure que la pregunta que el poble es feia era aquesta. Pijama, què? Com dorms? Millor no contestar aquesta pregunta. Dormo bé, eh? Molt bé. Dormo seguit. Quan va perdre la virginitat Oriol Junqueras? No penso contestar aquest tipus de preguntes. Rosa Morena. La nena no sé com sortirà. No sé, encara d'aquí uns dies t'ho sabré dir, si és Rosa Morena. Més intimitats del Junqueras? Sisplau. Sí. Amb mitjons o sense? Depèn del què. Si porto sabates, sempre els mitjons me'ls poso abans que les sabates. Mirant-te i veient-te de prop, Oriol, que tema pinces, per exemple, tu ets d'aquells de treure de talló. Aquest pèl, pam, sobre, que això m'ho arrenco, no? Jo no, però hi ha qui se n'encarrega. Sí? Sí. I amb mitjons o sense, ella? Depèn també del cas, diguem-ne. Quan t'ho preguntin, Fricandó matiner, amb badollador.